Menorca suma ja més de dos dies incomunicada per mar. Ni el port de Ciutadella ni el de Mahó registren cap activitat des de diumenge cap vespre. La vista taronja per fenòmens costaners s'ha allargat fins a les 9 del matí. A la costa, la força de l'aigua ha negat carrers com aquests, Salgar. L'empenta de la zona s'ha arrossegat pedres grosses fins a l'asfalt. L'Ajuntament de Sant Lluís ha hagut de col·locar barreres com a mesura de precaució per als veïnats. Hi ha pedres que han saltat dins els jardins de les cases i, bueno, sobretot materials de jardins, parets seques que han derrumbat també les onades i el vent. A Ciutadella s'ha tancat el tram entre el far del Cap del Truig i el port esportiu de Calan Bosch perquè part del paviment s'ha aixecat per mor de la força de les ones. Són les conseqüències devastadores del temporal que està sacsejant amb força el passeig marítim del far del Truig aquí a Ciutadella. La força de l'aigua ha aixecat completament les voreres i ha fet volar les pedres, algunes d'elles de gran tamany com si es tractés de pilotes de paper. Les destrosses causades pel temporal al Cap del Truig han fet que alguns veïns s'acostessin fins al passeig marítim per comprovar si l'aigua havia entrat al seu apartament. S'havíem a telefonar, diu, mamà, diu, avui pega molt fort en el dormidor, m'han dit, perquè som a fa feina aquí dalt, diu, hauríeu d'anar a donar una oada. Gràcies a Déu els nostres no s'ha tocat, però m'ho dic que d'aquí del cantell havia entrat tot dins el menjador i tot. La comunitat de propietaris del dormidor ha estat, de fet, una de les principals damnificades per les zones, que s'han acarnissat especialment en un apartament de la zona on vivia una família britànica. De Ciutadella ens arriba també aquesta imatge d'un vídeo particular. La platja de Calenturqueta a la costa sud arrasada per l'aigua. El castell, quasi 200 cases han quedat prop de 4 hores sense llum.